Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Ràdio Gandia Ser manté el lideratge radiofònic amb 18.000 oients diaris. La Safor recorda els drets de les persones LGTBI el Dia de l'Orgull. Ràdio Gandia Ser manté el lideratge radiofònic a la comarca de la Safor. De nou, esta emissora és líder d'audiència gràcies als 18.000 oients diaris. Gràcies a vostès, que cada dia ens acompanyen i ens escolten. LGM, l'Estudio General de Medios, ens situa en la primera posició i molt per damunt del nostre principal competidor, que té 10.000 oients diaris. De nou, èxit absolut de Ràdio Gandia Ser, que continua sent l'emissora més escoltada i ho fa amb 14.000 oients diaris en FM i altres 4.000 que ens sintonitzen en OM. Unes xifres que hem conegut avui en la segona onada de l'EGM i que es reafirmen com la ràdio líder absoluta en el nostre àmbit de cobertura i que deixen molt per darrere els nostres competidors en les zones. Així que cada dia 18.000 oients ens sintonitzen en la 104.3 de la FM i en la 1584 de OM per a mantindre's informat o entretindre's en la nostra programació. Però si les xifres en l'apartat de la ràdio generalista són excel·lents en la nostra emissora germana, Los 40, les dades són extraordinàries. Los 40 Gandia bat rècord d'audiència i ho fa gràcies als 17.000 oients diaris. Un augment brutal és el que ha experimentat la nostra emissora de musicals, amb un increment de 8.000 oients diaris respecte a l'anterior onada del mes d'abril. També la nostra pàgina web continua registrant un augment de visites. Com es van comentar durant el primer trimestre de l'any, més de 200.000 usuaris visitaven la nostra web radiogandia.net i registraven 400.000 visites entre les notícies, podcast i altres seccions de la nostra web. Ara aquestes dades s'han fins i tot millorat en el segon trimestre, quan a banda de les visites que registren aquests últims dies de juny, s'ha aconseguit ja 463.000 visites. Avui, 28 de juny, se celebra el Dia Internacional de l'Orgull LGTBI i són molts els municipis de la comarca que s'han sumat a aquesta reivindicació per la igualtat i la diversitat. A Gandia s'ha penjat la bandera de l'Arc de Sant Martí, símbol de les persones LGTBI, al balcó de l'Ajuntament. Un fet que en altres municipis, en els quals ha començat a governar Vox, ha sigut prohibit, però així a Gandia la bandera multicolor lluirà, com ha assegurat l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, per sempre. El Partit Popular de Gandia també s'ha sumat a aquesta celebració. La regidora popular Cristina Moreno defensava la necessitat de visibilitzar el col·lectiu. I allí mateix, a les portes del consistori, s'ha llegit un manifest enguany a càrrec de l'activista La Sanguinelli. Una manifestació de llibertat, igualtat i diversitat. El major crit de valentia que deixa clar que som així, que no desapareixerem, que continuarem exigint igualtat real i efectiva, drets i canvis socials. Gràcies a totes, tots i totis, per ser així, enfront de l'oli, de l'odi, amb visibilitat, amb orgull i amb resistència. Gràcies per la lluita que totes, tots i totis hem realitzat des de fa anys, conquistant amb ungles i dents els nostres drets. La plaça Major de Gandia no serà l'únic lloc on lluirà aquests dies la bandera de l'Arc de Sant Mart. També ho ha fet avui a la platja, on ha sigut hissada en els llocs de Creu Roja, junt a les banderes que indiquen l'estat de la mar. A més, des de nit, tots els edificis municipals han sigut il·luminats amb la bandera multicolor. Altres municipis de la comarca també s'han sumat. Miramar ha penjat una bandera de 20 metres de llarg a la plaça de la Música, però Oliva, segons denuncien des del Partit Socialista, s'ha suspès l'acte institucional.
Gandia ha de buscar aliances amb inversors del sector hoteler i a més buscar sòl per a atraure nous allotjaments d'este tipus a la ciutat. És la reflexió que ha fet la regidora de Turisme, Balbina Cendra, que ha respost de manera rotunda i afirmativa a la pregunta sobre la necessitat de Gandia de tindre més hotels. La regidora ha explicat que el creixement de la platja en els anys 60 i 70 ha desenvolupat un tipus de turisme d'apartaments, però ara s'ha de buscar créixer en places hoteleres. Balbina Cendra ha detallat que el model d'apartaments ja està consolidat, però és necessari treballar de la mà d'inversions privades i donar facilitats per ampliar l'oferta hotelera. La titular de Turisme considera que són necessàries, sobretot, quan la ciutat afronta esdeveniments esportius que són diferents al turisme vacacional, tant en dades com en necessitats dels qui es visiten. Gandia necessita més hotels i aquesta és la línia en la que estem treballant. Estem intentant arribar a fer aliances amb el sector privat per a poder treballar el tema de les places hoteleres. Gandia, per la forma en la que ha crescut i s'ha desenvolupat, evidentment, en un desenvolupament dels anys 60-70, eren tot apartaments. Els apartaments és algo que ja està consolidat, però, clar, necessitem més places hoteleres. Necessitem més places pel públic en general, necessitem més places quan parlem de turisme esportiu, perquè moltes vegades no pot conviure el turisme esportiu en el turisme habitual, perquè sol haver un torneig i moltes vegades ens costa trobar un lloc. En aquest sentit, Balbina Cendra ha apuntat que el binomi turisme-esports és clau i tot dues regidories, tant la que ella dirigeix com Jesús Naveiro en esports, seran de vital importància aquesta coordinació per a continuar consolidant estos productes turístics que ja té Gandia. Parla la regidora de Turisme del futur Gandia Arena, a més de potenciar els tornejos o l'esport d'escalada, sense oblidar-se de proves que són part fonamental, com la 10K o la mitja marató. Turisme esport és una de les claus que tenim en el turisme en totes les vessants. Sí que pel Gandia Arena i per tots els tornejos i tot el que es puga fer allí i això és un costat, però clar, també parlem esportiu com escalada, esportiu com tornejos de futbol que ja s'estan fent, veure com es treballa, això. Esportiu des de les carreres que s'estan fent, la 10K, la mitja marató de Gandia, com tot això es consolida com a producte turístic i tot combinar-ho i fer una infraestructura d'això. És una de les primeres mesures de l'àrea de medi ambient que a partir d'ara posarà l'accent principalment en el canvi climàtic en comptar amb una nova delegació d'emergència climàtica. Entre 3 i 4 graus de diferència trobem entre zones en ombra i zones en sol a la ciutat de Gandia. És el resultat d'un estudi encarregat pel Departament de Medi Ambient i que veurà la llum el pròxim mes de juliol. Tenint en compte aquest estudi i altres requisits, es posarà en marxa la primera xarxa de refugis climàtics de la ciutat, espais d'una certa amplitud que a més han de comptar amb fonts d'aigua, zones verdes, ser accessibles i segurs. En general són els grans parcs de la ciutat els que compleixen amb aquestes premisses i el que es farà és condicionar-los, millorar-los i mapejar-los. Aquesta no és l'única mesura posada en marxa pel Departament de Medi Ambient aquests dies, ja que s'ha creat una campanya ciutadana per evitar colps de calor aquest estiu. Totes dues mesures responen a la necessitat de complir amb un dels objectius del desenvolupament sostenible de les Nacions Unides, el número 13, d'acció contra el clima. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.